ha sigut per a mi un honor formar part d'aquesta comissió promotora de la iniciativa legislativa popular. Es tracta d'un honor que sé que és compartit per tota la resta de membres de la comissió que hem assumit el repte de reivindicar la recuperació de l'espai públic de comunicació que ara roman tan clamorosament silenciós. Hem recollit moltes més signatures de les que calien, i així estan, en l'escorx. La resposta de la societat valenciana, malgrat la manca de mitjans i infraestructura, ha sigut aclaparadora. I aquesta comissió promotora, com ja s'ha avançat, està especialment satisfeta que la iniciativa s'hagi caracteritzat per la transversalitat. Transversalitat territorial que ha fet que participen en el projecte tant els pobles menuts com en les ciutats, tant del sud d'Alacant com a l'Horta de València o Esports. Però també la transversalitat social, perquè ha implicat tot tipus de sector, des de l'empresarial, als sindicats, des del xicotet comerç, la gent del camp, el món de la cultura, l'esport o la universitat. I, per què no dir-ho, la transversalitat ideològica que s'ha manifestat amb el suport dels simpatitzants de totes les forces polítiques. Amb aquesta iniciativa legislativa popular és una reivindicació que podem dir que és compartida per tota la societat. És la reivindicació del consens que va marcar la primera llei de creació de Radio Televisió Valenciana i que hauria de caracteritzar la nova llei que ara reivindiquem. En aquests mesos de silenci s'ha constatat que la societat valenciana vol una ràdio i una televisió públiques en valencià i plurals. És una proposta en favor d'una democràcia més sana i més forta en la resposta a la invisibilitat a què s'ha sotmès el conjunt de la societat valenciana i als seus protagonistes. Prescindir d'uns mitjans de comunicació propis del segle XXI és renunciar a un sector estratègic com és l'audiovisual que pot impulsar activitats de molt valor afegit. La seva absència també significa un malbaratament d'un gran capital humà i professional que cap govern responsable pot permetre's. No ens resignem a ser un poble de segona ni a tindre una llengua al marge dels mitjans de comunicació amb el corresponent degradació de l'ús social de la llengua. No podem permetre que el govern valencià renunciï a exercir els drets reconeguts en el nostre Estatut d'Autonomia. La iniciativa que presentem es mereix, pensem, que es tramite amb el rigor que cal. No s'entendria que aquesta iniciativa legislativa popular naufragara per subterfugis parlamentaris, argúcies polítiques o majories mecàniques. Seria un menyspreu als que han firmat la proposta i un escarni a la regeneració democràtica que tots diuen compartir. No demanem res que no pugui ser assumit per tota la cambra. Volem uns mitjans públics que ens compten en valencià el que és nostre. Volem que les Corts Valencianes exerceixin l'autogovern sense retallar l'Estatut d'Autonomia que és patrimoni de tots els valencians. El contrari seria empobrir la democràcia, renegar de la nostra llengua i allunyar-se d'una societat que reclama el que és seu i que tant li ha costat aconseguir. Amb aquesta iniciativa legislativa popular diguem que els valencians som un poble que existim i que volem ocupar el lloc que es pertoca en els mitjans de comunicació i en el món. I el nostre agraïment a aquestes 80.000 persones que han compartit la nostra posició. Gràcies.